possibilitat la comunicació, el pas lliure i fluid de pensaments, descobertes, coneixements. L'artista lliure es troba atrapat dins d'elles, no pot expressar-se si no paga, si no paga tribut. El tribut el conduirà inexorablement a l'alienació, que ràpid s'acostuma on a pagar tribut. L'espectador que s'acosta, contempla sense entendre res, no pot o no vol reaccionar. Fa temps que ha perdut o ha venut el seu criteri. Està del tot atrapat, alienat, pobres de nosaltres.